Doncs voldria compartir amb vosaltres l'experiència, aquesta que vaig tenir l'any 2009, quan va passar això de la grip A. I quan va passar allò de la grip A, el que va passar bàsicament, ja ho sabeu, que vaig fer un vídeo perquè a mi em semblava que no hi havia motius per declarar aquella epidèmia. No hi havia una epidèmia, van voler doncs, espantar tota la població mundial i a mi i amb altra gent, des d'un punt de vista mèdic, que jo soc metgessa, em va semblar que l'evidència científica no hi era. I vaig fer aquell vídeo per poder-ho explicar, perquè si algú doncs, volia conèixer aquest argument crític, doncs fes la seva pròpia conclusió. Però ara no us vull parlar d'això, del cas aquest científic, sinó que em vull posar amb la tesitura, perquè em sembla que és un exemple que ajuda a veure molt bé el que ha dit el Jaume també de l'aliança entre el poder econòmic i el poder polític. Jo, com dic, amb moltes altres persones ens pensàvem que l'any 2009 no hi havia motiu per estar alarmats, però la màxima autoritat sanitària mundial, que és l'Organització Mundial de la Salut, es pensava que sí, almenys ho va dir així. Us en recordeu, no?, que van fer alarma màxima. Era l'alarma de tipus 6 i això volia dir, els diaris deien que hi podia haver milions de persones que morissin d'aquella grip. Milions de persones que tinguessin la seva salut greument afectada i que, per tant, ens havíem de preparar per una situació dramàtica, com la grip del 18, del 1918. Doncs aquí és on vull anar a parar. Les mateixes persones que advertien que era una situació d'alarma social màxima, les mateixes autoritats que deien això, van ser les que van donar a 4 companyies farmacèutiques la patent per fabricar les vacunes per aquesta grip. De manera que només hi havia 4 empreses a tot el món, 4 multinacionals, que podien fabricar la vacuna. I us en recordeu que van dir, és que potser no hi haurà vacuna per tothom. Us en recordeu d'això? O clar, si només hi ha 4 companyies que la fabriquen, però com pot ser que amb una alarma mundial màxima, que poden morir milions de persones, els interessos comercials de 4 companyies passin per davant de la vida de les persones? Perquè si era veritat que era una alarma màxima, tots els laboratoris del món, tots els laboratoris havien d'estar fabricant la vacuna o no? Perquè ens anava la vida de milions de persones. Ah no, doncs això no ho van fer. Van alarmar i després van dir només 4 perquè aquells tenen la patent i per tant hem de respectar els seus drets comercials. Però això no és tot, perquè es vegi fins a quin punt, en un cas concret, això de l'aliança entre el poder econòmic i el polític, com es ve, que es vegi com és d'estreta. No només van permetre que aquestes 4 companyies, elles soles, fabriquessin la vacuna, i els diaris deien que potser no n'hi hauria per tothom, sinó que aquestes 4 companyies van decidir que la vacuna seria la més cara de la història. Van apujar els preus i els hi van permetre, perquè això l'autoritat política ho va permetre. Per tant, la vacuna va ser tan cara que hi va haver països que per poder comprar tota la vacuna que es necessitava ja va haver de començar l'any 2009 a fer retallades en relació amb aquesta despesa. Però això no és tot. Com que només hi havia 4 companyies i resulta que havien de fabricar vacuna per tota la humanitat, se suposava, i van dir que no podrien fer-ho tan de pressa, van demanar permís per variar la fórmula de la vacuna. I el que és normal és que en la vacuna hi hagi una certa quantitat d'antigen, que és la part del virus, el trosset del virus, que fa que el sistema immunitari creï els anticossos. Això és la part que se'n diu específica. I després, en totes les vacunes, o en moltes, hi ha una cosa que se'n diu un adjuvant, que és una substància química que l'únic que fa és excitar el sistema immunitari de forma inespecífica. Doncs bé, precisament perquè només 4 companyies havien de fer vacunes per tothom, van demanar permís per modificar la fórmula de la vacuna i posar més part d'aquesta substància química inespecífic i menys part del virus. O sigui, fer la vacuna més adulterada, diguéssim. I també se'ls hi va permetre. I l'últim punt és, com que van dir, amb aquesta vacuna canviada no sabem quins efectes podrà tenir sobre la salut de la població, aleshores demanem als governs que signin un paper dient que si hi ha persones que tenen efectes secundaris per culpa d'això, nosaltres no tindrem cap responsabilitat. I els governs ho van firmar. A Europa, excepte un govern, que va ser el de Polònia, perquè la seva ministra de Sanitat era una metgessa molt bona, que es diu Eva Kopacz, i ella va dir que allò no ho firmava de cap manera, que en nom de la seva població això no ho podia firmar. I és gràcies a Eva Kopacz que això ho hem sabut,
perquè també l'Ester i el Jaume han parlat d'aquesta democràcia falsa, que diem que estem en una democràcia, però en realitat les coses no són transparents, i aquí ho hem vist en casos recents, però és molt escandalós aquest cas del 2009. Com pot un govern, en nom de la seva població, eximir de tota responsabilitat unes companyies privades i que la gent ni ho sàpiga, això? Doncs sort, gràcies a Eva Copaix, això ho van saber tots, però els governs de la resta dels països d'Europa ho van signar. L'únic que no ho va signar va ser Polònia. I a Polònia no es va morir més gent de la grip ni va haver cap problema de res, la qual cosa va quedar demostrat, com ja sabeu, que això havia sigut una estafa. Doncs bé, aquesta estafa jo crec que és un bon exemple i ha sigut per mi un cas recent de fer-me obrir els ulls en quin, fins a quin grau aquests interessos privats, econòmics, estan units a les directrius polítiques i fins a quin punt els governants s'agenollen davant d'aquests interessos econòmics, fins al punt de posar en risc, perquè jo m'ho crec, que els nostres governants, quan sortien a la televisió i deien que es moriria molta gent, que hi podia haver moltíssimes morts per aquesta alarma sanitària, jo em crec que s'ho creien. Jo com a metgessa no m'ho creia perquè m'ho havia estudiat, però jo em penso que s'ho creien. Doncs si s'ho creien, com podien fer passar els interessos de quatre companyies farmacèutiques per davant de la vida de la majoria de la població? M'he explicat amb això? Doncs jo penso que, bueno, amb aquest exemple a mi m'ajuda a deixar-ho molt clar. Per això, quan faig la crítica al capitalisme, perquè l'Ester també deia, amb el procés constituent volem canviar les regles de joc. I canviar les regles de joc, per mi, per l'Arcadi, que hem impulsat, això vol dir sortir del sistema capitalista. I em diu, home, i el sistema capitalista per què és tan nefast? Doncs jo he començat ara fent el primer punt d'un punt, que jo faig tres punts de crítica al sistema capitalista, i el primer és aquest, és que parla de llibertat, però en realitat regula. No és un sistema de llibertat, és un sistema de regulació a favor dels interessos d'uns pocs. Si els capitalistes directament diguessin, mireu, nosaltres som els que defensem que els interessos econòmics d'uns pocs passin per davant de la vida de la majoria. Home, segurament si diguessin això no tindrien gaire suport, però almenys estarien dient la veritat, d'acord amb el desenvolupament històric d'aquest sistema econòmic. Això és el que ha passat no només en el cas de la grip A, sinó des de l'inici de la industrialització. Us en recordeu de història, no? Quan comença el capitalisme hi ha tot allò de les lleis del proteccionisme, que vol dir es passen lleis, els governs passen lleis que protegeixen els industrials. Ah sí, els treballadors quines lleis tenien al segle XVIII o XIX? Qui els protegia? Com era la seva jornada laboral? Com eren a les seves vacances pagades? Com eren l'explotació infantil? O sigui que no és una novetat això. El capitalisme des del principi regula, però regula en funció d'uns interessos d'uns pocs i no de la majoria. Per tant, la meva primera crítica al capitalisme és la fal·làcia, o sigui que és fals, que no diu obertament de què es tracta, que diu que és a favor de la llibertat i llavors sembla que tothom que estiguem a favor de la llibertat, que jo estic a favor de la llibertat, haguem d'estar a favor del capitalisme. Per què? Perquè és el que representa la llibertat. I a la realitat això és una fal·làcia, no és veritat. Representa els interessos d'uns pocs. A dintre del capitalisme diem, la meva llibertat s'acaba on comença la teva. Amb la qual cosa parlem de llibertat com una cosa de rivalitat, que clar, si la meva llibertat s'acaba on comença la teva, si la meva ha d'expandir-se, la del qui tinc al costat s'haurà de fer més petita, perquè és una noció territorial de llibertat competitiva pròpia del capitalisme. Però hi ha altres tradicions, no és l'única aquesta definició de llibertat que ens ha llegat la història. Hi ha, per exemple, la tradició de les lluites anarquistes, que ho diuen d'una manera molt diferent, això de la llibertat. Què diu la tradició anarquista? Diu, jo no seré lliure fins que totes, tots no siguem lliures. De la solidaritat bàsica entre persones, jo crec que la nostra noció de llibertat l'ha de posar damunt de la taula, i això ho fa la tradició anarquista, o també, que també l'ha citat el Jaume, la fundadora del Partit Comunista Alemany, Rosa Luxemburg, quan diu, la llibertat és sempre la llibertat del qui pensa diferent. És a dir, que Rosa Luxemburg ens està situant en una relació on el grau de la meva llibertat es mesura per la meva capacitat d'acollir l'alteritat, allò que és diferent, per no anar cap a la uniformització. El segon punt de crítica al capitalisme, i perquè em sembla que el canvi ha de ser radical, de model, és la crítica amb això que en el capitalisme es diu el màxim benefici. És a dir, el capitalisme què diu? Diu, com podem estimular l'activitat econòmica d'una població? Quina és la millor manera d'un país o d'un barri, d'on sigui?
Doncs mireu, la millor manera, segons el capitalisme, és fer que cada persona treballi per guanyar el màxim benefici econòmic. Si cadascú fa això, ens diu el capitalisme, aconseguirem estimular al màxim el procés productiu i una economia d'un país determinat. Doncs això, que fa temps que en el nostre país i en altres de la mateixa òrbita funciona, ens ha portat a una cosa que potser també la coneixeu, que es diu la obsolescència programada. Us sona aquest concepte? Obsolescència programada. No? Aquesta paraula, obsolescència, vol dir que una cosa es queda obsoleta, que ja no funciona més. Però clar, això diu programada. Què vol dir programada? Que és que els industrials es dediquen a fabricar coses perquè es trenquin abans? Doncs és això. Això és el que està passant. Perquè també tothom sap aquella cosa de dir, és que ara les coses no duren tant com abans. Ai, per què no duren tant com abans? Que no hem avançat, que no estem progressant, que no va bé això del capitalisme i que no avança la productivitat i tota la creativitat i totes aquestes coses. Doncs ara les coses haurien de durar més que abans, no menys. Si duren menys és perquè hi ha una cosa que es diu obsolescència programada. Si jo sóc un industrial o una capitalista, una empresària capitalista, i el que vull és guanyar el màxim de diners i faig un material tan bo que no es trenca en 50 anys, doncs aviat se m'acabarà el negoci perquè ja no m'ho tornaran a comprar. Doncs hi ha instruments que tothom fa servir, o molta gent fa servir, no tothom, com són les impressores, per exemple, que estan programades, tenen un xip a dintre la impressora, perquè quan facin 10.000 fotocòpies, per exemple, pum, paren. Però no és que s'espatllin, és que tenen un xip que diu ara no en facis més, i la persona que està fent servir la impressora es queda penjada, i se l'endú, se l'emporta cap a la botiga i diu, què, que me la poden arreglar? I diu, ui, li sortirà més car arreglar-la que comprar-ne una de nova. Amb la qual cosa, aquella impressora que està perfecta, que funciona, es llença, i aquí tenim les piles de deixalles, i te n'has de comprar una de nova. I amb això, clar, el qui fabrica les impressores doncs fa el doble de negoci. Per tant, aquesta noció del màxim benefici privat, individual, no és la millor per una economia. Crea unes piles de deixalles innecessàries i, a més, estimula una producció que no és l'òptima, que no és la millor. Per què? Per guanyar més diners has de fer que les coses es trenquin abans. Una noció en economia que sí que es pot mesurar, i aquesta noció es diu el cost d'oportunitat. I el cost d'oportunitat es mesura de la manera següent. Un accionista té el dret a exigir-li al gerent de la seva empresa que per les seves accions li doni tants diners o més que li donarien aquelles accions si la fàbrica, en lloc d'estar a Badia, estés al Vietnam o al país del món que tingui menys drets laborals. M'he explicat amb això? És a dir, això es diu el cost d'oportunitat, i això és el que fa que es deslocalitzin les empreses, perquè tenen l'obligació els seus gerents de demostrar als accionistes que el cost d'oportunitat és favorable. Perquè clar, si els clients estan a Badia, encara que al Vietnam la mà d'obra sigui molt més barata, el trasllat ja ho tornaria a encarir. Però s'ha de fer aquest càlcul. I si el càlcul, malgrat la clientela estigui a Badia, diu que la fàbrica al Vietnam és més barata, la fàbrica se'n va al Vietnam. I se'n va al lloc del món que tingui menys drets laborals. Amb la qual cosa s'estableix una competència perversa a la baixa. Per cada vegada s'estimula i es premia, es localitzen les empreses en els llocs del món on tenen pitjors salaris i pitjors condicions laborals.